Amb més motiu que mai, Alboraya llança la campanya Alboraya eres tu, una campanya per a donar suport al comerç local que ara tanto necessiten. Pues hem pensat que el millor seria, per potenciar el nostre comerç local, fer una campanya, una supercampanya en la que, què és el que anem a dir? Anem a dir que Alboraya eres tu. I què volen dir això? Pues que tens que sentir, tens que comprar i tens que viure en Alboraya. La idea és que tots els comerços locals i xicotets del poble se senten respaldats perquè el públic, els veïns, van a comprar allí. El que volem és potenciar cada un dels comerços, cada un dels negocis, per a que d'alguna manera puguen reactivar-se, puguen motivar-se i puguem fer que la gent se senta vivint en Alboraya i potenciant els comerços d'Alboraya. Potenciar i activar el comerç del municipi és l'objectiu i per això la campanya es desenvolupa en un pla global en valencià i castellà per aconseguir que arribi al màxim nombre de persones tant del municipi com visitants o turistes. La idea fonamental és la base de dades en la que tots els comerços que vulguin, que volen que estiguin tots, s'apunten, diguem què és el que ofereixen. Després, què anem a fer nosaltres des de l'Ajuntament? Anem a fer tota una sèrie de campanyes de difusió. És molt important la publicitat. Entonces anem a entrar en totes les xarxes, anem a estar en Instagram, en Facebook, en Twitter, de manera que cada comerç va a tindre un audiovisual per a explicar quin és el seu contingut i què és el que ofereix. La millor manera d'anar a comprar a una tenda és saber que existeix i saber el que ofereix. I això va ser la nostra aposta. A més de la pàgina web, anem a tindre en paper una guia de tots els comerços d'Alboraya adherits a la campanya. Jo crec que moltíssima gent sí que accedeix a la pàgina web, però també hi ha un altre moltíssim nombre de gent que prefereix que les coses estiguin en paper i poder llegir. Per això anem a fer una guia de comerç en paper, en llibret, per a repartir a tots els veïns que la sol·liciten. La campanya, a més de plantejar estos nous canals de difusió i informació, també inclou sortejos, regals, produccions audiovisuals i altres accions per a incentivar el consum local. A més, l'Ajuntament ha volgut agrair a tots els comerços la seva adherida a la campanya amb un pack de benvinguda creat pels dissenyadors gràfics de la campanya. Una cajita con merchandising para que coloquen las tiendas y para que impliquen a todo el pueblo en la iniciativa de que Alboraya no solamente es un comercio, sino somos todos, Alboraya eres tú. La caja la reciben y entonces tienen una explicación del alcalde, un agradecimiento y una explicación de la campaña que va a consistir. Tienen cartelería para colocar en sus tiendas, llevan un distintivo de Alboraya eres tú para que todo el que se identifique con esta propuesta pues la pueda poner en sus escaparates. Hay unos flyers informativos para el ciudadano que vaya pues para que sepa qué es lo que está haciendo su pueblo, su ayuntamiento y el comercio por ellos también. Y luego pues hay un merchandising también que se regala a los que compran, que son unas bolsas súper chulas de tela, pues para que todo el que compre eche ahí sus compritas y vayamos con la campanya por toda Alboraya. Donada la situació actual generada per la Covid-19, en la qual tots els sectors relacionats amb el comerç i la restauració del municipi s'han vist afectats, l'Ajuntament veia necessari esta iniciativa que tindrà una llarga durada. La idea és que la campanya de viure i sentir i comprar en Alboraya no s'acabi mai. La campanya com a tal comença ara i acabarà en Nadal, acabarà en la campanya de Nadal que fem tots els anys. Això és la idea. És moment ara de que tant comerciants com ciutadans participen. T'apuntes?